original. Jo trobo que hi hauríem de fer més espectacles d'aquest tipus perquè contagia molt a la gent s'ho passa molt i molt bé. Bueno, ja l'havia vist en Marcel i la veritat és que és un far de riure, no? Sí, tot i haver-lo vist, sempre el canvia i fa coses diferents. No l'havia vist, no. No? És la primera vegada? És la primera vegada, I sí. així doncs, com ha estat l'experiència? Doncs he rigut molt i molt i molt. Sí, ha sigut molt divertit. Bueno, m'ha agradat molt, la veritat, no l'havíem vist mai i hem vingut perquè teníem temps abans d'anar a l'altra obra i, no ho sé, genial, la veritat, ens ho hem passat superbé. Sí? Sí, m'ha agradat molt. Carai, això és diferent.